Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dijous. Temps per l'entrevista. Avui temps també per parlar de cultura, per parlar de cinema. En el marc del Festival Rec, que arrencava aquest dimecres, el proper dimarts, el dimarts 7 de desembre, a les 10 de la nit, i al Teatre Metropol s'estrenarà el documental Una ciutat de mussols, amb un subtítol suggerent, amb la pregunta Tarragona era una festa. Avui en volem parlar en aquest programa amb dos dels sis directors. L'Oriol Grau. Oriol, molt bon dia. Hola, bon dia. I la Inés Olondriz. Inés, també molt bon dia. Molt bon dia. Primer que res, Oriol, suposo que esteu contents que la feina, no?, feta durant aquests mesos per elaborar el documental es vegi en el marc del REC, del Festival de Cinema de Referència de Tarragona. No podia ser més rodó, diguéssim, no? Perquè presentar un documental sol, sense motiu, per exemple, havíem parlat de les festes, no?, de Santa Tecla, així, però semblava com una mica un bunyol allà al mig. En canvi, en el REC hi quadra perfectament, els hi ha quadrat amb ells, a nosaltres també, i xampany i galetes. L'Oriol amb el Xavier Salseny, un altre del director, dels sis directors de la pel·lícula, que d'això ara en parlarem. Sou els creadors de la idea, d'alguna manera, exacte, no? Explica'ns, com neix aquesta idea de fer aquest documental? Doncs és una idea que ronda de fa temps, arran de la mort de gent propera, per exemple, gent de Dames i Vells, que havia mort i que de sobte el seu testimoni desapareix, no? I amb aquesta idea que ens rondava feia temps, de sobte, el Xavi i jo un dia vam dir, saps què? Agafem el cèndol, el Rosset Marca, és membre de Dames i Vells, té 82 anys, enguany, per exemple, Dames i Vells ha sortit, feia de Franco, i de Rafaela Carrà, al mateix temps. Pobre cèndol, li fem fer el gegant. Amb 82 anys, amb 82 anys, i ell encantat de la vida, s'ho va passar divinament. Però dèiem, doncs hem de gravar el cèndol, perquè és memòria viva, no?, és gran i tal, i sí, vam anar un dia al Serrallo, vam posar un caset i vam gravar dues hores. I és tan fascinant la seva història que vam dir, això ho hem d'ampliar. I a partir d'aquí ens hem anat engrescant, hem anat ampliant l'equip, som fins a 6 persones creatives o creadores, o no sé, directors, no en diem. No? Nosaltres diem que som els... Bueno, que sou, Inés. L'equip. En diem equip, sí. Som l'equip. Ja està. Sí. I a partir d'aquí, doncs mira, anar seleccionant gent que coneixíem i tal, fins a 12 testimonis. I vosaltres, la Inés i la resta, com us heu anat incorporant al projecte? Doncs la veritat que d'una manera molt natural, perquè el Xavi i l'Oriol n'anaven parlant, i de fet el primer dia que van començar a treballar ens vam trobar i, bueno, de manera molt natural vam anar tots aportant cadascú, doncs, la part de logística, la part de producció, la part de més de guió d'argument, i bueno, i vam anar fent com a equip, també molt motivat també per això, per poder fer un recull històric a persones que es mereixen donar veu a un moment que va ser complex. De canvi, de transició, no? Perquè parlem del tardofranquisme i principi de la transició i de la democràcia. I realment els contrastos són interessants. Això bàsicament serien la dècada dels 70, no? Doncs final de la dictadura... Sí, tot i que parlem de més abans, perquè hi ha algun testimoni parla de la infància, que ens semblava destacable, aquí a Tarragona, al Col·legi La Salle, per exemple, concret, no? Que són coses que també t'impacten. I pensàvem de parlar infàncies, adolescents i joventuts en funció de cada personatge, és a dir, que és bastant variat. El veus i hi ha moments que t'emociones, hi ha moments que rius... I doneu visibilitat a gais i lesbianes, el que abans es podia anomenar, doncs, això, homosexualitat, gais i lesbianes, i que ara és el món LGTBI, no? Sí, LGTBI. De fet, surten persones bisexuals, també, i una persona trans. Uh-huh. I com ha anat la troballa? O ja coneixíeu a tots els protagonistes del documental? La majoria sí. Una de les 12 testimònies és la meva germana, i l'altra és la meva cunyada, que són matrimoni. I aleshores, doncs, el seu testimoni estava bé perquè elles, a més, van portar durant molts anys un bar que es deia Els Polvets, i també eren molt testimònies elles del que passava, no?, per aquell bar. I, de fet, casualment, o no sé si realment expressament, però hi ha la Fina, que va ser la propietària de la penya a la plaça de la Font, el Quim Martín, que va ser propietari de Poetes, copropietari de Poetes amb el Toni Torrell, i elles que van ser propietàries del... Vull dir que és molt de bars, també. Clar, de gent que va muntar bars. Bars, cultura, no? Sí, sí, sí. La nit, sí, no? Sí, clar, és el món de la nit i de la cultura. Sí. Des del punt de vista de rodatge, de preparació del documental, com ha anat? Com l'heu anat fent?
Ens hem anat repartint una mica a les persones que volíem entrevistar i perquè fos d'una manera més equitativa. I va ser primer testimoni molt auditiu, amb gravació de les veus, del que deien, del que explicaven, del que no. I d'aquí ens vam anar engrescant, no, Oriol? I vam dir, vinga, va, que això ni que sigui un... La primera idea era un tràiler molt curtet i vam començar a gravar. Sí, de fet tenim gravades cada persona unes converses de 2 hores, senceres. Però amb això vols dir que al principi no era la idea fer un documental? No, la idea era sobretot recollir, no? Sí, recollir testimonis no sabíem què fer-ne, però recollir-los de moment. Sí. I va ser després, no?, que va sorgir documental, el Festival Rec, estupendo tot. I econòmicament com heu fet front a aquest projecte? Nosaltres som free, és a dir, no cobrem, és treball per la cara. L'equip d'edició, diguéssim, del documental sí que ha cobrat i vam demanar una ajuda a l'Ajuntament i l'Ajuntament s'ha convertit en patrocinador d'aquest documental. Uh-huh. Estem molt contents i felicitats a la Cinta Pastor, que és la consellera que ens va confiar. Uh-huh. I això de ser 6 directors i directores, com ho porteu? O és que no sou directors i directores? És una mena de règim assembleari? Sí, hem treballat de manera molt, molt, molt assembleària. El nostre company, el Jordi, que és... de la productora Lucky Productions, que és qui ha editat el vídeo, sí que ens anava perfilant una mica... Sí, cap... ell ha sigut el que ens ha organitzat, no, sí, el Jordi? Sí, ens organitzava... El coordinador. Sí, podríem dir que sí, no? Sí, que el Jordi feia de coordinador i... I bé, sí. Uh-huh. I la gent que ha participat, els 12 protagonistes, de seguida us van dir que sí... Hi ha gent que ens ha dit que no. És a dir, n'hi havia més. Sí, sí. Hem fet propostes a gent i gent que ens ha dit que no es veuen en cort. És a dir, que encara, ara, segle XXI, diguéssim, encara hi ha gent que es manté dins l'armari, o l'armari social, no? Segurament el seu entorn proper no, però en l'armari social sortir a la pantalla gran dient soc gai o soc lesbiana, el que sigui, doncs encara és un problema. I per què heu triat aquest perfil de persones ja d'una edat determinada i no més joves? Us volíeu centrar bàsicament en gent ja més aviat gran i que ho va viure de jove amb això que comentàvem, no?, a la dècada dels 70? Per què? Teníem els testimonis i volíem trobar-hi una coherència tot plegat. I ens va semblar que parlar de quan ells eren joves, que és el moment en què tens una certa inquietud sexual i tens més vivències i t'atreveixes més, que ens semblava interessant parlar d'aquesta. I just coincideix en això, tard del franquisme, principi de democràcia. I vam pensar, doncs aquest és un bon lligam, una bona època, no?, cobrir aquesta època. I sí, però en tot cas teníem primer els testimonis i després surt la idea. A vegades passa això. Primer els testimonis i després la idea. Tens els ingredients i no saps quin pastís fer. I al final ha sortit un audiovisual, un documental, que tampoc era la previsió no, inicial. Exacte. Us adreceu precisament, però, Oriol, a un públic que no sigui estrictament el d'aquesta generació? També voleu arribar a la gent jove, que potser viu tota aquesta situació actualment i en ple segle XXI d'una manera molt diferent a la que ho van viure els protagonistes del documental? Tant de bo es passés aquest documental pels instituts i la gent jove pogués veure els seus avantpassats, no, antecessors, sí, avantpassats. Sí. Generacions anteriors, sí, no? Sí, exacte, i de dir, mireu, el camí que s'ha obert i on esteu vivint vosaltres, doncs va costar el seu. Hi havia gent batalladora. Hi havia, en d'aquests testimonis, hi ha gent que era militant en aquest aspecte i hi ha gent que no, hi ha gent que feia la seva vida i s'ho muntava com podia. Però seria interessantíssim que la gent jove el veiés i tant. I us ho heu plantejat, això d'anar als instituts? I la gent gran, els contemporanis d'aquests, perquè han de ser conscients també que al seu costat hi havia això, saps? Clar, que encara que no se'n parlava en aquell moment... O, i que era... o que ells no es trobessin mai al davant algú així, no? I t'anava a dir, i el tema dels instituts, us ho heu plantejat realment de poder portar el documental? Sí, en vam parlar amb la consellera, la Cinta Pastor, bé, li va semblar molt interessant i de moment només hi ha aquesta conversa, però en Pix estreni, un cop estrenes ja tens una certa solvència per anar pels llocs, saps? Mm-hmm. Per què el títol? No sé si us ho han preguntat moltes vegades. Una ciutat de mussols, per què Inés? La primera idea era una mica això, com ha comentat l'Oriol, no? De com s'ho muntaven aquestes persones en una ciutat com Tarragona, una ciutat relativament petita en aquests moments. I curiosament un dels testimonis va utilitzar la frase en referència a Tarragona, i ens va semblar tan bona aquesta frase que ho diu tot, no? I vam dir, ai,
Doncs aquí, aquí reformarem el títol de si era una festa, si no, ficarem com a subtítol. Perquè el subtítol, Tarragona era una festa mediterrània, era el primer, era la idea inicial de titular, de títol de la pel·lícula? Sí, en principi sí, era així. Sí. No, no em pregunta, sinó una afirmació, no? Sí. Em sembla que després hi vam posar interrogant, perquè de fet és el que preguntem als nostres protagonistes. I la resposta? Clar, no diguem el que surt al documental, doncs, però... És variada. Doncs és variada. Hi ha gent que diu una festa fotre, no? Sí. I hi ha gent que diu, això te la muntaves tu, la festa, no? Generalment te la muntaves tu en privat, però sí, hi ha gent que diu, ui, aquí trencàvem la pana. Vull dir que és molt variat. Sí. Clar, perquè un... Digues. Sí, per això el motiu de l'interrogant. Primer anava sense interrogant i al veure que realment hi havia molta varietat de respostes vam dir, clar, cadascú les seves vivències, vam dir, anem a ficar un interrogant i que... I ens salvem així. Clar, perquè a més hem d'imaginar la Tarragona dels anys 70, no? Clar. Imagineu viure de quan ho vau viure, cas de l'Oriol de petit, no? Sí, ho vaig viure de petit. Una ciutat provinciana, grisa, vai, encara sota la dictadura. Jo, per no res, no surto el documental com a protagonista, per 2 anys. Per edat. Per 2 anys, però si no, sí que hagués sortit. Clar, una Tarragona grisa on en cap moment... És a dir, sí que hi havia una subcultura de cruising, per exemple, no? I ens ho expliquen els nostres protagonistes. Cruising vol dir, per aquella gent que no sap què és, lligar i fer sexe en llocs públics amagats. Això és curiós. Sí. No? Hi ha llocs, per exemple, a Europa, ara fer com una propaganda, però hi ha llocs a Europa que hi ha parcs públics on a partir de les 10 ja t'avisen. Aquesta zona és curiós. Per tant, si tu passeges, et pots trobar una parella fent allà l'amor. Jo proposaria que aquí es fes, al Camp de Mar, per exemple, seria un bon lloc. El Camp de Mar, sí. O el Parc de Saavedra. Era el lloc habitual als anys 70? No, al Camp de Mar no. Era el balcó i l'amfiteatre. Però l'amfiteatre, clar, es podia entrar i sortir com volies i estava ple de vegetació, per tant et podies amagar entre els arbres o entre les roques, les pedres històriques. Clar. Però ara no, ara has de pagar entrada. I ara la ciutat està més urbanitzada i és més difícil, no? Exacte, i quan obren està ple de turistes, no et pots allà amagar en un racó. L'estrena d'aquesta ciutat de mussols, Tarragona era una festa mediterrània, com dèiem al principi, serà dimarts, dia 7, a les 10 de la nit, al Teatre Metropol. Serà simplement la projecció i ja està? Voleu fer alguna cosa més? Bé, una mica de, al final, una mica de vernissatge, una mica de xampany i galetes, sí, però no gaire cosa més. És a dir, l'economia no dona per més. No voleu fer un col·loqui, un debat? Amb... Ah, segurament sí. No n'heu parlat d'això? No, perquè hem pensat sí, que pugui... Sí, us deixo aquí la idea. Però segurament, Ricard, perquè quan vam presentar els primers 10 minuts hi va haver una mica de col·loqui, vull dir que clar, si presentem ara una hora hi pot haver... Ho dic perquè pot ser interessant, sí, no? I tant. I a més, no sé si un documental d'aquestes característiques, parlant d'una ciutat com Tarragona, doncs que devia de tenir el seu, no sé, en aquell moment 60-70 mil habitants, no recordo exactament, però no deu ser gaire habitual, no?, veure projeccions de pel·lícules sobre el món homosexual en ciutats relativament petites. No sé si heu tingut alguna referència o heu anat a la vostra. No, l'altre dia vam fer a TV3 o al Canal 33, no sé quin era. A TV3, no? Un reportatge sobre aquest moment que sortia l'Armand de Fluvià i sortien activistes històrics d'aquella època, no? Però el vam veure i vam denotar una certa grisor i a peça d'ombra, que en diuen en castellà, no? I vam dir, el nostre ha de tenir una mica més de vivacitat. Aquest és un dels motius pels quals gravem la gent al carrer, la majoria, només el Quim, perquè el gravem a Poetes, el que havia sigut Poetes, que ara és el restaurant Les Coques, i no és l'únic que està en interior. Tots els altres anant a l'exterior, al carrer, passa gent pel darrere i ells parlant. Perquè la imatge és, estem fora de l'armari, estem a l'aire lliure i som com som i no ens n'amaguem. No? I el missatge és un missatge d'optimisme? Jo crec que sí. Sí. Jo crec que sí. En general es desprèn un cert optimisme. Sí. I com viviu, d'alguna manera, com es pot entendre, no?, això, aquest missatge optimista i aquesta normalització, entre cometes, de la situació del món LGTBI a la nostra societat, convivint amb cada cop sembla més agressions homòfobes i moltes vegades entre gent jove, sí, precisament, sí, sí, no? Sí, no n'hem parlat amb ells d'això, però... Clar, ja sé que no forma part del documental, no? Però quina reflexió us porta, això? Ens esgarrifa. I és la vinguda del feixisme que va calant a poc a poc amb aquestes accions, i això fa molta por, realment. En qualsevol cas, el missatge és de la pel·lícula, eh? És de viure, no? De disfrutar de la vida. Sí. Sí, sí, completament. Com acaba, no? El sendo? Sí, acaba d'una manera... No ho diem, no? No ho diem. Però acaba què? Acaba amb un crit optimista. Sí. Molt bé. Està bé, d'orgull. Sí.
realment. Sí. És que agafa tot el sentit la paraula orgull. Quan la gent diu, d'aquesta orgullosos els gais. Doncs mira, en aquesta pel·lícula es mostra orgull. Perfecte. Acaba així, però durant el documental van explicant sí, també. Sí, hi havia moments, clar. Sí, sí, clar. És una muntanya russa, per dir-ho d'alguna manera, sí, sí, d'emocions sí. I de vivències, com la de, en general, la de tothom en les nostres respectives vides. Doncs tot això ho podrem veure el proper dimarts. Ja serà el penúltim dia del Festival en Rec, del Festival de Cinema de Tarragona. Recordeu, la cita és a les 10 de la nit al Teatre Metropol, una ciutat de mussols, amb el subtítol suggerent de Tarragona era una festa, amb interrogant, tot i que es desprèn del que ens diuen l'Oriol i la Inés, que déu-n'hi-do la festa que es podia muntar en aquells anys 70. Estaria bé comparar-ho amb la situació d'ara. Segurament era més festa abans que ara. Ja per això us ho dic. Que trist. Oriol Grau, Inés Olondriz, moltes gràcies. Són dos dels sis directors d'aquesta pel·lícula tarragonina que s'estrenarà al REC. Moltes gràcies i moltes felicitats per la feina. Gràcies a l'Oriol i la Inés, els convidats, els protagonistes aquest matí aquí al Bon Dia Tarragona.